Bé, bon dia a tothom. Si us sembla, anem a començar perquè hi ha una agenda realment molt plena i heu sigut molt puntuals i per tant crec que toca començar. Moltíssimes gràcies, gràcies Anna, per organitzar aquest tercer dia Clínic Lean Day. Realment és important i veure aquesta sala amb tanta gent interessada en aquest projecte i en aquest procés. I sobretot gent realment diferent de tots els estaments, de totes les estructures de la casa, metges, infermers, llitarers, gent de manteniment, administratius, segur que em deixo algú, informàtics, però és un tema realment important que implica a tothom. Gràcies per inaugurar-ho. Jo estava pensant aquest dematí una mica que m'imaginava que tenia que dir bon dia. Agrair, evidentment, a tothom que ha fet possible aquest dia, és el tercer dia. Recordo el primer Lean Day, que tu no sé si eres aquí llavors, no eres aquí a la casa, hi havia bastanta menys gent en aquesta sala i podem aprofitar també per agrair-li al doctor Miquel Sánchez, que va ser un dels promotors, junt amb la doctora Fàbregas, del tema del Lean aquí a la casa. Des de llavors ha plogut bastant, vam estar parlant segurament del 2018, probablement, no? Sí, el 2017 segurament ha plogut bastant, s'han fet bastantes coses i d'alguna manera la metodologia Lean i tot aquest procés ha anat quallant progressivament a la casa i al final te'n dones compte de la importància, jo diria bàsicament de tres coses. Una, de la metodologia, que ens ho recorda sovint el David, que sabeu que és el nostre metodòleg quasi bé obsessiu, el nostre metodòleg, però és important. El segon, de l'ordenació una mica dels processos, i crec que és cabdal. I el tercer, del treball en equip. Jo sobretot volia reforçar la importància del treball en equip. L'hospital, la salut, la sanitat són realment complicades. Intervenim moltes persones de perfils molt diferents. Tenim un objectiu comú que és el pacient i en aquest sentit crec que aquesta col·laboració i aquest treball en equip i aquesta visió polièdrica és absolutament imprescindible i clarament la metodologia Lean, i avui ho veurem amb els diferents projectes, que estic molt content que finalment comencem a sentir alguna cosa del tema dels llitarers, que era un projecte estrella per mi, amb el qual em fa molta il·lusió, amb el Benítez i tal, que veig que està allà, perfecte, moltíssimes gràcies. Crec que és l'exemple en aquest sentit. Recordeu que el Lean i aquest projecte, aquest projecte va començar amb el mal del nucli 2016, evidentment ha de continuar, i aquest dematí amb el David fèiem la reflexió que amb el nucli 2016-2020 teníem 43 projectes que han anat desenvolupant-se, alguns amb més força, altres amb dificultats, etc., però que han anat desenvolupant-se. I jo sempre deia que el nucli, que el nostre pla estratègic, no era més que una fulla de ruta, i avui confirmo que és una fulla de ruta, i el Lean està en el pla estratègic, però ja quasi no podria estar en el pla estratègic perquè té vida pròpia, té projectes propis, crec que molts de nosaltres ho tenim interioritzat en el cap, que hem d'utilitzar i que hem de fer servir aquesta metodologia. Per tant, el que va començar realment amb un projecte del pla estratègic avui és algo quasi ben normal, natural, a la casa, que hem vist els guanys i el benefici i que li hem de donar realment més força. Igual, perdoneu, que tampoc ens qüestionem que en un hospital com aquest hi té que haver nefrologia, o hi té que haver cardiologia, o hi té que haver imatge. Per tant, crec que hi té que haver metodologia Lean, crec que ha d'estar en el nostre esperit, en el nostre cap. Hem vist tots els guanys que això suposa. Avui serà una reafirmació i a partir d'aquí doncs agraïu-vos a tots la feina, agrair a l'Anna i al seu equip tot el lideratge i, bueno, i a totes les persones que han estat implicades. Per tant, Anna, moltíssimes gràcies i endavant, que crec que és més important que les meves paraules. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Bueno, moltes gràcies, doctor Campistol. Jo donaré la petita entrada. Primer que tot dic que estic molt contenta d'estar aquí, de que cada vegada som més. I poca cosa, avui el protagonisme és pels líders de projecte que ens venen a explicar les iniciatives de primera mà. Llavors, el que sí que us demanaré és que ara començarem la presentació de cadascun d'ells, però el que sí que us demanaré és que les preguntes es agrupen pel final, ¿vale? Perquè així anirem més àgils. Llavors, un parell de slides que us vull ensenyar. Tal com deia el doctor Campistol, que m'ha après una mica tot això, no? Ja fa 6 anys, no? Ja fa 6 anys, no? que estem amb tot això. Hi ha molta feina de molts professionals, començant pel doctor Sánchez, de la doctora Fàbregas, moltíssima gent que esteu participant. I aquí és una mostra, no? És una mostra però representativa, no? Però bueno, estem aquí ja el 2022, no? I portem ja més de 36 projectes, actualment 19 iniciatives en curs, i ja som una comunitat de més de 200 professionals, no? Que d'alguna manera o altra hem tingut contacte amb Lean. Vale? Hem sigut membres de projecte, hem participat activament, hem fet alguna petita millora, tenim ganes de saber més d'aquesta metodologia, no? Llavors, pues, bueno, tot això per mi, la veritat és que ho esteu fent molt fàcil, teniu moltes ganes. Llavors, breument, us vull ensenyar, bueno, això són aquestes 19 iniciatives en marxa, aquí hi ha
molta feina, moltes iniciatives de tipologia diferent. Com sabeu, el LIN va començar a lo que és el procés d'hospitalització, que és un dels processos clau de l'hospital, un procés cor. Va començar per urgències i se va treballar també el tema de les altes, que com bé sabeu és un punt clau, i ara s'està treballant també l'ingrés. Estem començant a la sala de pneumo. Tot això a poc s'anirà fent més gran. També estem en diferents àrees, en diferents àmbits, a l'Hospital de Dia de Cardiologia, al Gabinet d'Hemodinàmia Hepàtica, estem en projectes transversals del model de materials, estem també amb el gran projecte dels lliterers, que hem començat pels lliterers la part central, però estem continuant per cardio i per digestiu. Sí? I estem també amb una representació molt forta a tot el que són els quiròfans. Avui tindrem aquí també el doctor Sánchez Dalmau explicant, i la doctora Gràcia i la Carina explicant també la iniciativa dels quiròfans d'oftalmo. No em vull allargar molt, hi ha moltes coses per explicar, però jo no em vull allargar molt perquè el protagonisme avui és pels líders. Però bueno, tan sols dir-vos quines coses tenim en marxa, què estem fent. Com sabeu, tenim la biblioteca i podeu entrar a través de la intranet i tenim els llibres disponibles. ¿Vale? Són els llibres de capçalera LIN. Fins ara la vam ficar en marxa a finals de juliol, ja han fet uns 14 préstecs. Bueno, no està mal. Llavors, tenim una comunitat LIN on d'alguna manera, via Teams, estem fent difusió de quines són les notícies, propers esdeveniments, etc. En breu ficarem un botó a la intranet per si no sou membres i voleu ser membres, ens feu una petició, això en breu es tira a la intranet, a l'àmbit LIN. Vale. I després, bueno, com a calendari, com a futurs events, aprofito que avui estem aquí, tenim la formació per líders de projecte, que la farem ara 17 i 25 d'octubre. Aquesta edició la tenim ja plena, però en farem una altra en breu. I també tenim, bueno, farem una taula rodona amb 5S on explicarem diferents aplicacions de les 5S aquí a l'hospital. I, bueno, i per últim dir-vos que bueno, tot això no ho faig jo sola, ni molt menys, i tenim constituït el que és un equip central de persones que tenen, bueno, que estan molt relacionades amb aquesta metodologia, que estan impulsant projectes des de les seves àrees, i, o que d'alguna manera són connexió entre àrees, no? Perquè problemes que trobem en una àrea resulta que en una altra àrea pues, són els mateixos problemes. No? I com que no volem inventar la roda cada vegada, perquè aniríem molt lents, pues, la veritat és que aquí, aquest equip central està funcionant molt bé. Dir-vos també que també tenim enllaços al nucli 2025, com sabeu, hi ha la figura de l'enllaç, que és un facilitador, no? És un ajudador, diguéssim, i també tenim aquí la Sílvia Saiz i la Merche Estevez que ens estan ajudant molt. Vale? Llavors, per part meva, això és el que us volia compartir. Poca cosa més, ara ve el bo i ara dona pas als ponents. Sí, llavors, els primers ponents ens explicaran, bueno, seran els auxiliars sanitaris, el doctor Campistol tenia moltes ganes de sentir-los. Llavors, bueno, el senyor Benítez ens explicarà, començarà explicant-nos la seva presentació. Continuarà l'Ivan Guillaumet i després Juan José Muñoz.